Raus! Hände hoch! En Sol de plom és una pel·lícula basada en la història de la Neus català i sobretot centrada en un període de la seva vida, que és quan va ser capturada pels nazis, l'any 44, la van deportar a Alemanya i la van enviar des d'allà a Txecoslovàquia, que hi havia un camp de treball on feien fer bales a les presoneres. On dit des choses horribles sur les camps, c'est vrai? Vostè no té ni idea del que he viscut. La Neus va liderar, així com amb la resta de companyes del barracó on estava, va liderar tot un sabotatge per fer malbé les bales i que aquestes bales no poguessin arribar al front. Ihr seid hier zum Arbeiten. 6 Tage die Woche, Montag bis Samstag, von 6 bis 6. An die Arbeit! An die Arbeit! Schneller! La Nausica, quan actua, tu ja veus que és una persona amb caràcter i personalitat, no? Justament és això, jo ja ho sabia, l'havia vist en altres feines, però també m'ho van dir molta gent que tenia aquesta personalitat i vaig dir, mira, t'agrada com treballa, és molt professional i a sobre té aquest caràcter, que és el que tothom deia de la Neus català, era que tothom coincidia amb el mateix, no? Amb aquest caràcter, aquesta personalitat. Ihr müsst wie Präzisionsmaschinen sein. Reden, singen, verboten. La Neus català, quan estava amb la Carme escrivint el llibre, li deia que no havia rigut mai tant com quan estava en els camps, que és una frase com molt incomprensible per nosaltres, com pot dir això, en una situació tan horrorosa com estar en un camp de concentració o un camp de treball. I a poc, com vam anar endinsant-nos en la història de la Neus, amb la Nausica i amb els altres actors de la pel·lícula, vam començar a entendre una mica el que volia dir aquesta frase, i és que elles, gràcies a aquesta solidaritat, a aquest treball en comú per la resistència, se senten vives i se senten dignes i se senten lluitadores i donen esperança i tot això els hi va treure algun somriure. La resistència l'hem de fer des d'aquí. Com? Ich glaube, die Frauen führen irgendetwas im Schilde. Die sollten Sie besser im Auge behalten. Gut möglich, dass die Hälfte davon defekt ist. Unsere Feinde! Sieg unserer Freiheit! Ihr seid ein Haufen Faulpelze. Die Frauen machen, was sie wollen. Comment ça, je ne crois rien? Je crois en nous, c'est ma foi. I la resistència. Però les coses que no podem canviar les hem de deixar estar.